Hola a tots i a totes. Avui us parlo de Sunakai. Aquest llibre ha tingut molts reconeixements i un, per exemple, és el de la Biblioteca Pública de Nova York, que el va nombrar un dels millors llibres del 2021. Els autors són Xavier Salomó i Meritxell Martí. Són parella professional, però també en la vida real. Aquest llibre l'han trigat a fer durant 3 anys. Ara us explicaré més ràpid de què va. Com veieu aquí, ja us explico molt. Va de la contaminació. Les protagonistes són dos germanes, la Sunan i la Kai. Sunan i la Kai, que viuen en una illa de plàstic, en un mar de plàstic. Aquí tinc una imatge. Mireu com tot ha quedat malmès. Aquí es veu de fons i veieu en l'illota que viuen. I sí, us ho podeu creure, viuen aquí. I això com s'ha format? Doncs quan la gent m'he acabat l'aigua, doncs ara la tiro on em dóna la gana. I així aquest mar es va anar omplint de deixalles. Aquest llibre és una alerta de que si continuem així al món ja li podem dir adéu. Un dia la Kai va trobar un rellotge d'or. La Sunan es va posar molt contenta. Però quan van vindre els pescadors a buscar què havien trobat, la Sunan i la Kai va canviar el rellotge per un peix, però no sabia que això era tan problemàtic. Ara ja no us puc dir res més, perquè no us vull fer spoiler. I si voleu saber més, compreu-vos. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i adeu!